El Gremi de Galeries d'Art de Catalunya, l'Associació Art Catalunya, l'Associació Art Barcelona i l'Associació de Galeristes Independents d'Art de Catalunya participen en l'organització de la segona edició de la Nit del Galerisme. La vetllada, que celebrarà a Barcelona el 26 de febrer, atorgarà 6 premis. El Premi a la Trajectòria d'una Galeria, Premi a la Galeria Jove per la seva projecció internacional, Premi al Col·leccionisme, Premi a la Trajectòria en la Crítica d'Art, Premi a la Crítica i el Premi al Mitjà de Comunicació. L'objectiu d'aquesta segona edició de la Nit del Galerisme és donar més difusió al paper de les galeries d'art com a element del mercat artístic, de la promoció dels artistes i de la creació de patrimoni. Marc Domènech, president del comitè de la segona edició de la Nit del Galerisme, parla a CIES Televisió del paper que representen les galeries d'art en el sector cultural i econòmic de Catalunya. La Nit del Galerisme la va organitzar en la seva primera edició el Gremi de Galeries d'Art de Catalunya amb la intenció de comunicar a la societat, o sigui, que ara en fora, que som un sector cohesionat, un sector unit. El món de les galeries és un món que es caracteritza per una pluralitat, una diversitat, una heterogeneïtat impressionant, magnífica, i això és l'important precisament del nostre sector. I teníem interès des del gremi això a donar-ho a conèixer i demostrar que érem un sector unit i que tenim ganes de tirar endavant. Gràcies a aquella primera edició, en la segona, que és la que jo presideixo el seu comitè organitzador, s'ha decidit que totes les associacions de Galeries d'Art de Catalunya també s'impliqui, també hi col·laborin. Per tant, ja s'ha aconseguit d'entrada un dels primers objectius, que era la Nit del Galerisme, que era donar la imatge de sector cohesionat, tot i la seva diversitat i la seva pluralitat. L'altre objectiu, òbviament, és també la d'agrair, per part de les galeries, agrair tots aquells sectors i àmbits que d'alguna manera donen la raó de ser o donen credibilitat a la nostra activitat. Que som un sector cultural, això és obvi. El món de la cultura és un món molt extens, molt ampli. La cultura és prestigi, la cultura ajuda a desenvolupar l'individu, ajuda a desenvolupar també el col·lectiu, la societat. És un puntal necessari, és un dret de tota la ciutadania, de fet, que existeixi la cultura i tenir accés a la cultura. És també una font d'identitat, la cultura, i les galeries d'art estem dins d'aquest teixit immens que és la cultura, i en som una part molt important. S'està creant una activitat econòmica que és molt, molt, molt rellevant. Pensem que la cultura, en general, en termes molt generals, ja genera el 5% del producte interior brut de tot l'estat espanyol. Aquesta és una dada gens menyspreable. A més, també hem de tenir en compte que gràcies a la cultura, d'una manera directa o inclús molt directa, pràcticament 1 milió de persones treballen vinculades en el món de la cultura. Tampoc és aquesta una dada gens menyspreable. Dins precisament d'aquest nucli i s'hi troben clarament identificades el sector de les galeries d'art. Encarreguem projectes, organitzem aconteixements, participem a fires, viatgem a l'estranger, encarreguem textos a crítics perquè analitzin les nostres exposicions i d'aquesta manera també s'ajudin a valorar els artistes que nosaltres exposem, fem revisió històrica, recuperem patrimoni, el restaurem, promovem la creació artística, defensem la creació artística, ajudem a promoure i a crear el patrimoni de la nostra societat del futur, assessorem els col·leccionistes, assessorem en museus, de fet som d'alguna manera els proveïdors dels museus, per tant som els proveïdors de les col·leccions públiques del nostre país en molts sentits. Representem els nostres artistes i els internacionalitzem quan participem en fires a l'estranger. Hem fet moltíssimes de coses, moltíssimes. Comissarem exposicions i treballem amb els comissaris d'exposicions dels museus, i moltes vegades les galeries som precisament el nexe d'unió entre un museu i el propietari d'una obra d'art, i sense la nostra labor, en moltíssimes ocasions, potser no es podria acabar de completar una exposició que un museu estigui realitzant o tingui plantejat realitzar en el futur. Per tant, la nostra labor és importantíssima. Les galeries d'art som una poderosa falca que no deixa que el pilar de la cultura trontolli.
I això és molt, molt important, i la nit del galerisme el que vol és donar-ho a conèixer. Donar-ho a conèixer fora, portes en fora, i donar-ho a conèixer portes en dins. També el que estem buscant és que el propi sector ens autoestimulem nosaltres mateixos, volem treballar més, volem anar més lluny, volem sortir més, volem arriscar més, volem, en definitiva, ser millors. Adquirir aquesta consciència de col·lectiu, de sector, de nucli professional, econòmic, cultural, tan important, tenir-ne consciència d'això ens ajudarà a que nosaltres també presentem i projectem una millor, si cal, imatge, perquè sempre és important millorar-la, i sobretot proposem projectes de més envergadura, més ambiciosos, arrisquem més, treballem més, i fem una cosa que és importantíssima, que és seduir a una societat que té ganes d'art.